Senyor Laporta, em parla d'explicar la veritat, arribar l'hora d'explicar la veritat, tenim dret a la felicitat a Catalunya, tot això més enllà de política, també és una mica d'oratòria. Bé, miri, si l'explicar el que succeeix, que li he dit que és una situació d'espoli fiscal, que és, si fem la comparativa amb els països del nostre entorn, és veritablement sagnant, perquè estem, doncs, per exemple, si ho comparem amb els Länder alemanys, el màxim que aporten de solidaritat és un 4%, nosaltres estem aportant un 10% del PIB. Als Estats Units el màxim és un 2,5%, el que els Estats Federats aporten a l'Estat Federal. A Canadà, a Austràlia, són màxims d'un 2%. Nosaltres, això és insostenible econòmicament. I es tracta d'explicar-ho i de donar les solucions a com fer-ho, i nosaltres la donem. La solució és la declaració unilateral d'independència. Què és possible? És qüestió de tenir 68 diputats al Parlament de Catalunya i proclamar unilateralment la independència. Vostè té clar que solidaritat no els hi tindrà. Lluitarem per tenir-los i treballarem per tenir-los. Si passés, quan seria la declaració d'independència? Doncs al gener. Si això succeís, si poguéssim governar amb la majoria suficient i necessària per proclamar la independència, el temps de prendre possessió i de proclamar la independència el més aviat possible, perquè això és necessari i a més ja és urgent. Molt bé, ens posem a la gas que no hi hagin aquests 68 diputats, 68 escons per solidaritat catalana. Però hi ha la possibilitat que el seu partit doni suport, per exemple, a Convergència i Unió en la formació del proper govern. Vostè ja ha dit que està a disposició. Jo he dit que nosaltres treballarem només amb els partits i els representants parlamentaris que assumeixin el compromís de proclamar la independència en la propera legislatura, si no, no. Per tant, amb Convergència i Unió no. Si ells no assumeixen aquest compromís, com a un cop s'hagin produït celebrar les eleccions i veiem el resultat, si ells no assumeixen i ens necessiten per governar, si no assumeixen el compromís de declarar independència, doncs no treballarem amb ells. Nosaltres treballarem amb els partits, perquè aquest és el nostre compromís, que assumeixin la declaració de la independència de Catalunya, del Parlament de Catalunya, la propera legislatura. Malgrat que el tripartit sumi. Bé, això, els resultats els veurem i ara jo crec que no és el moment d'especular en els resultats. Es tracta de treballar per tenir els màxims i els millors resultats possibles. Senyor Laporta, però la gent també vol saber una mica, un cop hagin passat les eleccions, doncs amb qui Solidaritat anirà o amb però qui si no. Li estic dient que nosaltres anirem amb qui assumeixi el compromís de declarar la independència de la propera legislatura i tingui clar que el que convé a Catalunya és que Catalunya sigui un estat en el si de la Unió Europea. Perquè només així sortirem de la crisi, només així podrem decidir sobre els nostres recursos, només així tot això que ens estan explicant, que per vostè és ideologia de dir que milloraran la situació, sortirem del sot, només es pot sortir del sot si administrem els nostres recursos. Només podrem fer polítiques de millorar el que és el nostre ensenyament, la sanitat, la llei de barris, la protecció social, el foment de l'ocupació. Només doncs, podrem fer polítiques de suport a les nostres empreses industrials, als pagesos. Només podrem millorar les pensions si tenim un estat en el si de la Unió Europea. Només podrem millorar els salaris dels nostres treballadors si podem decidir sobre els nostres recursos i tenim, per tant, un estat en el si de la Unió Europea. Només podrem rescatar els peatges i tenir un país de qualitat, perquè disposarem de la gestió dels nostres ports i aeroports, podrem fer i podem gestionar... Sortiran els números, senyor Laporta? I tant, però si els números només surten si som un estat. És el que m'agradaria, doncs, acabar convencent a la ciutadania d'aquest fet, que ens han intentat, amb altres històries, desviar l'atenció del que veritablement s'ha de saber. I és que només podem sortir d'aquesta crisi sagnant a la que ens han portat els nostres representants si som un estat en el si de la Unió Europea que administra plenament els nostres recursos. I els nostres pensionistes tindran millors pensions, els nostres treballadors tindran millors salaris, les nostres empreses pagaran menys impostos i tindran més beneficis. Podrem invertir en recerca i desenvolupament i, a més, tindrem un país de molta més qualitat. Senyor Laporta, ho faran tot? Ser... Com és que ara sí, no ho fan? Doncs perquè no tenim els representants parlamentaris, els representants polítics adequats. Perquè ens han portat a una situació d'engany. I ja no només d'engany, a sobre ens trobem, quan parlem de regeneració de classe política, és que, ja li he dit, penso que cal que algú expliqui ja no només el que s'ha fet malament, sinó també el que no s'està fent. El que no s'està fent, que és el lluitar pel que és nostre. I amb aquesta situació d'espoli que estem patint, escolti, d'aquí no ens en sortim, sinó la capgirem. I només es pot capgirar
doncs, proclamant la independència i tenint un estat en el si de la Unió Europea. Aquesta és la via. I ens l'ha ensenyat el Tribunal Constitucional. I altres volen mantenir, per interessos de partit i per interessos personals, aquest estatus que tenim. Però aquest estatus no ens porta enlloc, només ens porta a l'empobriment. I aquí, això ho hem de fer entre tots els catalans, eh? Els nascuts aquí i els que han vingut a viure i a treballar a Catalunya. I a més, no és contra ningú. Entenc que aquesta situació és bona per Catalunya, serà bona per l'estat espanyol i serà bona per Europa. I en aquest sentit, doncs jo per això he fet el pas a la política. Li pregunto també per si Solidaritat no entra al Parlament. Vostè continuaria treballant 4 anys més o els anys que durés la legislatura amb el projecte de Solidaritat Catalana fins a les properes eleccions? Sí, sí, fent pedagogia, en aquest cas, i espero que això no succeeixi, fent pedagogia dels avantatges de que Catalunya sigui un estat en el si de la Unió Europea. Vostè em deia abans que en el seu moment no es va plantejar dedicar-se a la política. Vostè és l'expresident del Barça i aquí l'ha criticat justament en els últims temps d'aprofitar-se d'això per fer política. Miri, jo la meva notorietat com a president del Barça, que tinc una trajectòria i afortunadament ha estat una trajectòria d'èxit, perquè crec que doncs, tothom entén que he contribuït a aquests anys als èxits del Barça, que per mi bàsicament han estat aconseguits pels jugadors i els tècnics que he tingut, però nosaltres hem contribuït perquè doncs, tant en una primera fase amb un entrenador com en una altra s'han aconseguit doncs, molts èxits esportius, Copes d'Europa, en fi. Jo he posat aquesta notorietat a disposició del país, per això he fet el pas a la política. I entenc que això és lícit i, a més, doncs, crec que és bo pel país, perquè el que dic a nivell doncs, internacional ha tingut repercussió i ja no em vaig amagar mai. Quan vaig arribar al Barça ja vaig dir que per mi el Barça era una manera més de promoure i defensar els drets i llibertats de Catalunya. Ho he fet durant aquests 7 anys i ara, doncs, acabades les responsabilitats aquestes, poso aquesta notorietat a disposició del país. Si no hagués estat president del Barça, no seria on és ara? Bueno, jo crec que a la vida... S'ho ha plantejat, no sé. No, és que s'ha plantejat. A la vida cadascú tenim la nostra trajectòria, el nostre recorregut. Jo sóc advocat, treballo d'advocat, em guanyo la vida d'advocat, he fet de president del Barça, aquí estan els resultats, estic molt orgullós de que, doncs, sota la meva presidència, el Barça més catalanista, el Barça més solidari, el Barça més universal de la història ha estat el millor Barça de la història fins ara. I estic convençut de que es pot millorar i és el que desitjo. Quina peça faria falta per tancar el cercle virtuós a Catalunya? Doncs que hi hagi un govern clarament independentista que proclami la independència de Catalunya en el Parlament de Catalunya i aleshores doncs, amb les organitzacions internacionals, amb els organismes internacionals, s'articuli a l'Estat català en el si de la Unió Europea. Aquesta és el que falta. Deia per fer una mica de paral·lelisme, perquè vostè, com deia, va tenir molts èxits en el Barça. De totes maneres, aquesta gestió en aquests anys que hi ha estat, sap que aquests dies també és notícia, està sortint les dades d'aquesta auditoria encarregada per la nova Junta, unes dades, doncs bé, amb factures milionàries per discoteques, joies, rellotges. És veritat que vostè anirà a l'assemblea de les properes setmanes per donar explicacions? Ja ho veurem, perquè tot això més aviat em fa la sensació de que es difama que alguna cosa queda, no? Nosaltres tenim la consciència ben tranquil·la de tot el que s'ha fet, parlaven de rellotges i... rellotges han estat premis que s'han donat als jugadors per guanyar el que han guanyat molt, i els títols es paguen i s'agraeixen, i a més una qüestió de respecte cap als professionals que han fet molt bé la feina, que són els jugadors. Parlen d'avions privats, el mateix, o sigui, nosaltres hem procurat fer la vida còmoda a tots els jugadors, perquè s'ho han guanyat. Quan anaven amb les seleccions i havien de tornar amb les millors condicions perquè estiguessin preparats i a disposició del nostre entrenador. O sigui, de tot això que diuen em fa l'efecte que és això, no? D'intentar... Ja estic força acostumat a que hi ha determinats sectors, sobretot la caverna mediàtica espanyolista, es dedica a això, no? Que és el que ha sortit als diaris, filtracions... Sí, ha sortit al diari Marca, justament, aquesta setmana. Ja ho diu tot, senyoreta, perquè això, d'alguna manera, és difama que alguna cosa queda. El que no podran esborrar, per molt que diguin, és tot el que ha guanyat el Barça durant aquests 7 anys, que això sí que els dol. Per tant, no anirà a l'assemblea? No, a l'assemblea aniré en la funció de si els comptes que vam formular i que van tenir un resultat de molt bons en moments de crisi, els millors, diguem-ne, comptes de la història del Barça en quant als ingressos, perquè vam obtenir 446 milions d'ingressos en una temporada, que és el resultat més gran d'ingressos de la història del club,
si els comptes d'una entitat que era i és l'admiració arreu del món s'han d'explicar als compromissaris, doncs vaig fer la reserva a l'hora de formular aquells comptes, atès que en els estatuts em dona aquesta facultat, però en el seu moment, quan es convoqui l'assemblea, ja ho decidirem els meus excompanys de junta i jo mateix. Senyor Laporta, 9 minuts per arribar a les 10. Gràcies per haver vingut als matins. Vostè, en una entrevista aquest mes de juliol, a l'Avui al Punt, deia que era conscient que els farien boicot als mitjans. A veure, saben que estem capacitats per governar el país, saben, a més, doncs, que la por que han intentat estendre de que deixaríem de ser europeus no és veritat, perquè tenim doncs, el dret de ciutadans europeus i això doncs, ja és irrenunciable i no ens el pot treure ningú. Per tant, si proclaméssim la independència, continuaríem sent un estat d'Europa. Saben també doncs, que han proclamat la seva cultura democràtica, em refereixo doncs, als espanyols, durant aquests anys, i ara tindran, si declarem la independència, l'oportunitat de demostrar que tenen cultura democràtica, però home, tampoc sóc un il·lus i sé doncs, que això generarà el que està generant, no? Difama que alguna cosa queda, intents de desprestigi, una agressió, diguem-ne, mediàtica, perquè és la forma que tindran de defensar l'Estat, perquè al cap i a la fi els espanyols estan contents amb l'Estat que tenen, perquè doncs, els hi surt molt a compte. I per altra banda, doncs, el boicot aquest em referia més aviat a les empreses catalanes, que pensant què ens poden fer, home, ens en vam sortir mal del cava, perquè doncs, al final el resultat va ser bo, i per altra banda, doncs, amb aquests 22.000 milions d'euros que li dic que cada any ens prenen i no tornen, aquí hi ha un roc a la faixa per les empreses que poguessin patir en determinats sectors un boicot de l'Estat espanyol. No? En aquest sentit, jo crec que està tot molt encaminat. Pensava que parlava de boicot, diguéssim, a solidaritat per part dels mitjans, deia, bé, avui de totes maneres és aquí, a TV3 als matins i... No, m'han convidat i he vingut, o sigui, estic encantat. A tercera ha anat la vençuda, senyor Laporta, ho hem aconseguit. Molt bé. L'últim dia de matins d'estiu, aquesta temporada, que vagi bé, i també demà, en aquestes primàries que fan en el seu partit per escollir les llistes. Tant de bo. Fins una altra.